Benvolguts i benvolgudes, l'1 d'octubre del 2017 va marcar el camí i ens vam posar a recórre'l per tal d'assolir la independència. El camí quedava definit no només per l'objectiu, sinó per la manera en què estàvem i estem convençuts que cal recórrer, comptant amb la gent, anant a la una, sent imaginatius, resistir les provocacions, mantenir-nos ferms en l'actitud cívica i no violenta i aguantant la posició. I per això vam guanyar. Vam ser capaços de vèncer un estat que va fer l'impossible, allò legal i allò il·legal, per impedir que avui fa 3 anys anéssim a votar i ens expresséssim. I ho vam fer, però no ho vam poder fer amb la llibertat i la pau que ens mereixíem. Tots ho recordarem sempre, la irrupció de la violència generalitzada per part dels cossos policials espanyols, a les ordres d'un govern i d'un aparell judicial que estaven i estan obsessionats a fer callar els catalans, va alterar la normalitat de la jornada. No els va servir de res, en tot cas no els va servir de res més que carregar-nos de més raons. I també per confirmar quina era la resposta espanyola a la demanda dels catalans. Una resposta que encara avui és la mateixa en forma de violència judicial. I per tant també per saber que la independència és l'única alternativa política que comporta el respecte i la protecció per a la minoria nacional catalana. El record i l'agraïment que hem de tenir per als més de 2.200.000 persones que vam anar a votar i a les desenes de milers de voluntaris i de defensors de col·legis electorals i d'urnes és infinit i és etern. Moltes gràcies, gràcies immenses per ser també l'avantguarda democràtica d'Europa. I avui, 3 anys després d'aquell referèndum, l'estat espanyol torna a exhibir un seriós deteriorament en algunes de les seves estructures fonamentals. Un cap d'estat que actua políticament i que, a més, tanca files amb la dreta i la ultradreta, i un poder judicial caducat i corcat. D'aquí a 27 dies en farà 3 anys que l'Estat va destituir el govern de Catalunya i va dissoldre el Parlament. I 3 anys després, l'Estat ha tornat a destituir el president de la Generalitat, per les mateixes raons polítiques que van portar també a condemnar i a multar un altre president, en aquest cas el president Mas. Queda clara, per si algú s'havia despistat, que la confrontació la posa l'Estat, que la unilateralitat és la de l'Estat, que la intransigència i la imposició efectivament són les de l'Estat. A tot això hi cal afegir avui la gravíssima situació social i econòmica que ha desencadenat la crisi del Covid-19. És una crisi global, és mundial, però que toca molt especialment a casa nostra. L'estat espanyol també ha passejat arreu del món la seva incapacitat. La seva responsabilitat, per tant, és màxima, perquè s'ha apropiat de competències que eren, de fet, de les comunitats autònomes i ha decidit centralitzar els recursos que arriben d'Europa per fer front a la crisi. Hem vist, a més, com s'han posat tots els pals a les rodes perquè Catalunya, perquè el govern de Catalunya, prengués les decisions serenes i encertades que després tothom ha hagut de reconèixer. I acabem de veure, fa molt poc, un nou exercici de cinisme i de centralisme quan entre el govern de la Comunitat de Madrid i el govern de l'Estat pacten el que ha de ser norma per tot l'Estat. El camí que hem recorregut aquests 3 anys té també una llosa que tampoc no podem ignorar, i no volem ni ignorar ni minimitzar, que és la llosa de la repressió. Una repressió que és generalitzada i que afecta milers de persones, però que és particularment severa i injusta en el cas dels presos polítics que en conjunt han estat condemnats a 100 anys de presó per haver organitzat el referèndum d'ara fa 3 anys. El seu alliberament no seria cap acte de gràcia ni cap privilegi, sinó un acte de justícia tal com ho reclama, i és bo de recordar-ho sempre, el grup contra les detencions arbitràries del Consell de Drets Humans de Nacions Unides. El seu alliberament seria la reparació d'una vulneració de drets que és impròpia i és indigna de qualsevol democràcia. En aquest sentit vull expressar tota la solidaritat i tot l'afecte als nostres presos polítics. En Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, els primers a ser empresonats. El vicepresident
Oriol Junqueras i el conseller Quim Forn, que després dels Jordis són els qui porten més temps a la presó. A la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, i a la consellera Dolors Bassa, i als consellers Jordi Turull, Raül Romeva i Josep Rull. A ells i a les seves famílies. El seu empresonament i la seva condemna contrasta amb les decisions que han pres les diferents jurisdiccions europees davant de les quals hem comparegut els qui som a l'exili. Tant se val si parlem d'Alemanya, com si parlem de Bèlgica, com si parlem d'Escòcia. Tot i aquesta llosa, que ja hem dit que és pesant i que ens preocupa, hem de continuar fent camí. A vegades fer camí consisteix a mantenir la posició quan els atacs i l'ofensiva són generalitzats. I gràcies a mantenir la posició en circumstàncies molt adverses que hem conegut en aquests 3 anys, hem pogut lliurar i guanyar batalles que fa 3 anys ens haurien semblat inabastables o potser fins i tot impossibles, tant pel que fa a l'1 d'octubre com pel que fa a la defensa dels nostres drets a Europa. De manera que ara ens toca fer més que mantenir la posició. Ja no podem deixar que la repressió ens paralitzi o que ens divideixi. I ens hem de preparar bé per poder acabar la ruta iniciada fa 3 anys. Per què? Perquè hi tenim dret. És més, en tenim necessitat. Cal que aquest país disposi dels recursos i de les competències que en puguin assegurar la seva supervivència, que en puguin assegurar el seu progrés econòmic, que puguin garantir als ciutadans que hi viuen la justícia social a què tenen dret. Preparar-nos bé vol dir també sumar més gent, vol dir respondre amb èxit a la confrontació que ens planteja l'Estat, que serà sempre repressiva i violenta. Vol dir eixamplar el coneixement i treballar pel reconeixement internacional, que és indefugible. Vol dir defensar les institucions des de dins i des de fora. Defensar i practicar el consum estratègic i responsable. Vol dir també explicar en totes les llengües possibles les raons per les quals volem esdevenir una república independent. Dissenyar, debatre i compartir el model d'estat que necessitem per assegurar precisament aquells objectius de benestar, de justícia, de defensa dels drets fonamentals a tota aquella gent que prengui la decisió lliure d'esdevenir catalans. Hem passat 3 anys mantenint una posició per tal de poder pujar més graons quan estiguéssim en condicions de fer-ho. I ara Catalunya té l'oportunitat de ratificar la decisió presa a les urnes fa 3 anys. I si és així, té en conseqüència l'oportunitat, la legitimitat i el dret de fer efectiva aquella decisió per totes les vies democràtiques que tingui a l'abast, sense excepció. Comptant amb l'acord de l'Estat espanyol, com seria desitjable i preferent, o sense comptar-hi, com lamentablement ha estat fins ara. I aquest dret no és d'uns quants, és de tots els catalans, també els d'aquells que prefereixen mantenir la dependència de Catalunya a la monarquia espanyola. És una decisió que ens involucra a tots, no només els d'un costat, a tots, perquè tots, en la qual tots hem de participar amb les mateixes armes, és a dir, una persona i un vot, i que el vot de la majoria dels catalans sigui respectat, sigui el que sigui, perquè només així avançarem, només així ens farem forts davant de les estratègies de divisió de la nostra societat que alguns han intentat, afortunadament sense èxit, de manera obscena i immoral en tots aquests anys. Som un país madur, democràtic, de pensament plural, de gent diversa, i volem continuar sent-ho, i per continuar sent-ho ens hem de fer confiança a nosaltres mateixos i tractar-nos en igualtat i respecte, i renunciar a la força bruta, a la violència i a l'abús de poder com a eina per imposar la teva raó. Ens queda molt camí per recórrer, certament, però n'hem fet un bon tros i n'hem d'estar orgullosos. Continuem, seguim el fil que vam començar a trenar i lleguem a les generacions futures la República Catalana on tindran les oportunitats que la monarquia espanyola no pot ni vol donar-los. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure.